Hola a tutti, paums, paueses o concursants. Gràcies per connectar amb nosaltres. Hem l'associació Els Paums de Vilamós i vam a representació de les fotografies guanyadores del concurs de fotografia Vilamós, Tio, Natura i Cultura. Haguem de forma telemàtica perquè les mesures de la Covid no ens permeten de pujar-nos com a voleríem. Aquesta era la 3a edició del concurs en què cada cop hi participa més gent amb un nivell de qualitat cada viatge més nou. Hola a tutti. En primer lloc vull agrair a tota la gent que hagi concursat i participat en aquest concurs de fotografia, que ja era la 3a edició que hem i que nosaltres pensam que a final de conèixer el nostre municipi i met en valor el nostre patrimoni natural i també de forma indirecta i cultural. També nosaltres pensam que cal dar suport a iniciatives com aquesta que al final ens serveixen per conèixer i ensenyar més el que nosaltres hem tant en Vilamós com en a Bordeta. En tot, guardar les fotografies que han participat en aquest concurs. Hem descobrit punts que ja les coneixíem i que són d'interès i que al final quedaran emmarcats properament entre que la gent que ven a Vilamós o que vol gaudir de la Val d'Aran quedaran reflexats i sabran el que hem. Un cop més, vull dar les gràcies a tutti per participar i felicitar els 10 finalistes i sobretot al guanyador d'aquest concurs. Hola a tutti. El concurs de fotografia és una de les poques activitats que l'associació Els Paums hem pogut enviar a terme per culpa de la pandèmia. La gravació del videoclip Occitúnia, l'edició de Tintín en aranès i del concurs de fotografia són les 3 principals actuacions de l'any 2020. Les fotografies que vam haver, per tant, són totes prenudes pendents en l'any 2020 en Vilamós i en el reste de la Val. Veurem en primer lloc les fotografies guanyadores de les edicions anteriors. I després veurem els 10 finalistes i finalment la fotografia guanyadora d'aquesta edició. Felicitats als guanyadors i gràcies per participar. En aquesta 3a edició del concurs hi han participat més de 150 fotografies. Tothom, en aquesta presentació, ne veurem els 10 finalistes, la guanyadora d'enguany i els 2 accèssits. La resta la podràs veure en la pàgina web de l'Ajuntament de Vilamós i en la pàgina dels Paums. La temàtica del concurs era lliure. Són que calia que les fotos siguessin prenudes en Vilamós o en la resta de la Val d'Aran. Les fotografies guanyadores n'han estat trigades per un jurat format per pauesses, paums i professionals del món de la imatge de la Val d'Aran. Vam a veure les dunques. Paraules occitunes que no... El 2è accèssit auia com a premi un camallum i ha estat la foto titulada Vilamós de Madalina Siocan. Els corrents epitafis
El primer accèssit avui com a premi un sopar de 2 persones en Uxera House de Vilamós. Ha estat de la foto titulada Arculant de Olga Guzmán. Que el nostre rei sent pensar no trifarà. La foto guanyadora haurà com a premi un dron de darrera generació i serà la imatge del paneu de la Festa Major de Vilamós 2021. La foto guanyadora del concurs, del 3è concurs de fotografia Vilamós, Tió, Natura i Cultura, titulada Vilamós Nocturne, ha estat d'Antonio Barragán. Desarmaran soldats i lançaran. Aprofitem d'anunciar-vos que ja he obert el 4è concurs de fotografia Vilamós 2021. Gràcies a tutti i bona Pasca! Començar de protesta a romançar és somiar i